Les consultes ens permeten recuperar o revisar dades d'una taula o un conjunt de taules. Poden ser consultes senzilles, com ara recuperar dades d'una sola taula, o més complexes, com ara combinar dades de diverses taules, filtrar les dades per a determinats criteris o realitzar càlculs en les dades. Per realitzar una consulta cal que aquí a les relacions estiguin ben fetes. Si les relacions estan mal fetes, les consultes no es poden dur a terme. Utilitzem aquesta base de dades de la biblioteca que ja havíem vist abans, on tenim la taula llibres biblioteca amb el seu ISBN, nom del llibre, l'autor. Si mirem en vista disseny, la clau principal és ISBN. Si obrim la taula usuaris, aquí tenim en vista disseny, tenim el DNI, que és el camp clau, la clau principal, nom, cognoms. Aquí tenim un camp calculat que combina els cognoms i el nom, el telèfon, correu electrònic, etc. Si mirem en vista hoja de datos, aquí tenim totes les dades de totes les persones que hi ha aquí. Aquest camp calculat d'ajuntar els cognoms i el nom ens anirà molt bé perquè aquí a la taula préstecs llibres, si l'obrim, ens agafa l'usuari. Jo clico aquí i puc escollir l'usuari directament. L'ISBN també l'agafa amb l'assistente para búsqueda, per tant, agafo el títol del llibre i no l'ISBN, això ho podríem canviar, és igual, i d'aquesta manera vaig molt més ràpid a escollir. Si mirem les relacions, ara tanco totes les taules. Tinc les relacions fetes, taula usuaris, amb aquesta taula intermitja per fer la relació varis a varis, i ja puc començar a crear consultes. Hi ha dos grans tipus de consultes amb Access, els que s'anomenen consultes de selecció, que no modifiquen la informació de les taules, i les consultes d'acció, que sí que modifiquen la informació de les taules. I ara les anirem veient totes. Una consulta és un altre objecte d'accés, com poden ser les taules i els formularis que hem vist fins ara. Són també molt importants perquè és on recuperem la informació. No emmagatzemen la informació pròpia, sinó que l'agafen de les taules i el que fan és mostrar-nos informació que necessitem en un moment donat. Per crear consultes, ja ho hem vist en classes anteriors, per fer una consulta senzilla, crear, disseny de consulta, aquí escullo les taules que vull utilitzar i ordeno les relacions tal com vull, puc tancar les altres taules, puc tancar les relacions, no tinc cap problema, i aquí jo agafo les dades que vull. Com que estan relacionades, doncs puc agafar dades de totes les taules. Per exemple, vull saber el DNI, el cognoms nom, la data de préstec i el llibre que m'ha agafat. Jo executo la consulta, aquí hi ha disseny de consulta, executo, i em dona aquestes dades. Això no és una taula, sinó que és una consulta de tota aquesta base de dades. Si jo aquí afegís més llibres, més préstecs i més usuaris, s'actualitzaria automàticament. I això és el bo de les consultes. Si jo torno al disseny de consulta, la puc modificar. Si ara aquí, per exemple, aquest camp d'aquí no el vull, el selecciono i aprieto la tecla suprimir i em desapareix. Que el vull aquí, que vull només el cognoms i després el nom, doncs els puc afegir i també els puc moure. Jo selecciono aquí i el col·loco on jo vull. Nom, doncs potser nom aniria primer, doncs el poso així. I aquesta és la gràcia de les consultes, que un cop creades, a més les puc modificar. Quan fem consultes hem d'estar al cas de les taules que agafem, perquè si jo, per exemple, només agafo la taula usuaris i ara vull saber els usuaris, nom, cognoms i població de Barcelona. Doncs clico aquí a Barcelona i executo la consulta i només m'agafa els de Barcelona. Però aquí puc tornar a vista disseny, millor, per veure com ho he fet, vista disseny, només tinc una taula oberta. Si ara obro les altres taules, ara tanco aquesta, no vull guardar, treu disseny de consulta i ara agafo totes les taules. Encara que només agafi dades de la taula usuaris, com que aquí a la consulta m'ha afegit les 3, m'agafarà dades de les 3. DNI, nom, cognoms, població. Estic agafant el mateix que abans, però amb aquestes taules obertes. Aquí li poso Barcelona i no estic agafant cap dada de la taula préstecs ni de la taula llibres biblioteca. Per tant, aquí executo la consulta
i només me n'agafa 3. Per què? Doncs perquè aquí, a disseny de consulta, tinc aquestes taules obertes. O sigui, si vull que només m'agafi dades d'una taula, no he d'obrir les altres. Si vull que m'agafi dades de les 3 taules relacionades, sí. Què ha passat amb aquesta consulta? Doncs que, si ara anem a la vista hoja de datos, que m'ha agafat els usuaris de Barcelona però que han fet préstec. Perquè si tornem aquí a les relacions, és el que havíem vist dels tipus de combinació. L'1 era que només agafava dades de les dues taules que estaven relacionades, o sigui que hi havia dades a la taula usuaris i a la taula préstecs. Doncs s'ha de vigilar molt quines taules afegim a la consulta. I ara si torno a treure aquestes i executo la consulta, em torna a sortir les 6 persones de Barcelona. Si jo amb una consulta el que vull és agafar tots els camps i, per exemple, aquesta taula té molts camps, no he d'anar fent doble clic a cada un d'ells, sinó que faig doble clic aquí a l'asterisc. Això vol dir que m'agafa totes les dades de taula usuaris i si vull, per exemple, només de Barcelona, doncs clicaria a població. O sigui, estic com repetint una dada, però puc amagar aquest criteri de cerca i aquí posar Barcelona. Quan jo faig això, si executo la consulta, em surten els 3 que tenen préstec. Ara deixo aquesta consulta perquè encara no tinc aquí el panell d'objectes i si la tanqués em desapareixeria. Per tant, aquí guardar, aquí li dic consulta, usuaris, préstec, Barcelona. Li dic acceptar, em queda aquí i ara jo, si vaig afegir un nou préstec, ara primer miraré els usuaris de Barcelona per poder afegir algú de Barcelona. Barcelona, acceptar, per exemple, algú que no tingui préstec, mira, la Laia Mestres Font no té préstec. Per tant, ara aquí, aquesta tanco, aquí diem que no, és igual, aquesta també la tanco, jo també ho puc tancar, i ara aquí, si vaig a taula préstecs, i afegeixo un préstec nou, 008, i agafo aquesta Laia Mestres, que era de Barcelona, que té un llibre, ha agafat aquest llibre, amb data tal, etc. I ara si obro la consulta, ja m'apareix aquesta Laia amb les seves dades. Per tant, sempre que tinguem la consulta desada amb un nom, que estigui aquí al panell d'objectes, quan la torno a obrir veuré les dades noves introduïdes a les taules. Tal com he fet la consulta aquí, si anem a vista disseny, aquí he amagat el camp Barcelona perquè no se'm repetís. Si el tingués així marcat, el veuria dues vegades. Aquí m'ha sortit Barcelona aquí, i Barcelona aquí. Per tant, és convenient amagar aquest camp. Tornem aquí a la vista disseny, l'amago i quan l'executo ja està. Només em surt una vegada, població. Ara el que vull, tanco aquesta consulta i vull, això puc tancar, vull crear una consulta que m'agafi 2 criteris. Tinc tot això i ara vull que sigui una persona, nom, cognoms, població i sexe. Vull que sigui de Barcelona i que sigui dona. Per tant, aquí escriuria els criteris de costat. Quan volem dos criteris de cerca, els escrivim de costat, cadascun al seu camp. Volem població Barcelona i que sigui dona. Doncs aquest operador i s'escriu així, un al costat de l'altre. Per fer-ho més senzill, he creat una base de dades nova, només amb la taula usuaris. I ara el que veurem és l'operador O. Jo tinc tota aquesta taula on he posat el nom, cognoms, aquest camp calculat de cognoms i nom. Aquí tenim telèfon, correu electrònic, adreça, població, codi postal i el sexe. Jo ara vull fer una consulta on em surtin els de Barcelona i els de Sabadell. Però aquí no està relacionada amb taula de préstecs, per tant sortiran tots. Tanco aquesta taula, me'n vaig a crear disseny de consulta i la taula usuaris, jo vull que m'agafi tots els camps i que m'agafi la població aquí
població, val? I que siguin de Barcelona o a la línia de sota, aquí criteris seria i l'O està aquí sota, Sabadell. Val? Si ara executo la consulta, m'agafa tots els de Barcelona i Sabadell. Aquí veig que no li he amagat aquell camp, doncs ara aquí torno al vista disseny, aquest l'amago, executo i ja tinc només una vegada la població. També podem combinar l'operador i amb l'O. Després, jo aquí, vista disseny, jo ara vull que siguin de Barcelona a Sabadell i aquí a sexe vull que siguin dones. Per exemple, de Barcelona, dones i de Sabadell, homes. I ara aquí executo la consulta i em surten de Barcelona, dones, i de Sabadell no n'hi deu haver-hi cap. Si me'n vaig aquí a usuaris, de Sabadell, aquí Sabadell, acceptar, de Sabadell no hi ha cap home, per tant a la consulta no em surt. D'operadors de comparació tenim aquests, els més bàsics, igual, diferent, més gran que, més petit, més gran o igual que, més petit o igual que. Si ho apliquem a la base de dades, per exemple, i ara creo una consulta, on vull saber, per exemple, els majors d'edat. Doncs jo afegiria tots els camps, si els vull, edat, torno a afegir, aquesta l'amago perquè no la vull veure duplicada i posaria més gran que 18 anys. Aquí executo la consulta i em surten tots els usuaris que són més grans de 18 anys. Si per altra banda vull saber els menors d'edat, doncs torno aquí a la vista disseny i en lloc de més gran de 18 li poso menor de 18. Menor de 18, executo la consulta i només m'ha trobat una persona de 15 anys. Si volguéssim les edats compreses entre 15 i 20 anys, per exemple, jo vull saber aquí més gran o igual a 15 i més petit o igual a 20. D'aquesta manera ens retorna els que són entre 15 i 19 anys, inclòs el 15 i inclòs els 20, que aquí no n'hi ha cap. Aquesta mateixa consulta, tornem a vista disseny, també ho podem posar amb lletres. Entra o entén, és llenguatge de cerca, entre el 15 i el 20. Jo, així tal qual, li dic executar i també m'agafa el mateix, entre 15 i 20 anys. Torno a vista disseny. O sigui, tant és escriure així com de l'altra manera. Ara a la taula he afegit un altre camp que es diu carnet i tinc marcats els que en tenen i els que no en tenen. Jo ara vaig aquí a crear, tanco la taula, vaig a crear disseny de consulta, el mateix, i vull saber només el nom, cognoms i si tenen carnet. Ara aquí li marco no si no en tenen, apreto l'espai, executo la consulta i són els que no tenen carnet. Si torno a la vista disseny, li he de posar que sí però amb accent. Sí amb accent perquè és un sí afirmatiu. Si el poso sense accent no funciona. Executo la consulta i els que tenen carnet. El que dèiem abans, si li poso un sí normal, sense accent, no ho entén. Per tant, el sí ha de portar accent, perquè és un sí afirmatiu. Sí. Ara ja executo la consulta i ja em surten. Aquí he afegit un altre camp, data d'alta, i ara vull saber, per exemple, els que han estat donats d'alta entre unes dates. Doncs ara aquí això tanco, guardar, tancar, me'n vaig a crear disseny de consulta, taula usuaris, i ara vull saber només el nom, cognoms i la data d'alta. Llavors, jo aquí a criteris li poso entre, poso la data 1 del 3 de 2023, per exemple seria el març, i 31 del 3 de 2023. Realitzo la consulta, sempre faig un clic a fora, ell ja m'ho adapta, això, ell ja fa els seus càlculs i posa els seus hashtags i les seves comes, etc. Executo i només em surten els que s'han donat d'alta al març.
Els caràcters comodins serveixen per agafar part de la informació de les taules. Per exemple, jo sé que tinc un usuari que es diu Júlia, perquè la vaig veient i sé que es diu Júlia, però no sé els seus cognoms. I quan ve a fer el préstec, jo ara aquí vull saber tots els camps i vull saber de nom el que comença per J. Doncs jo ara aquí posaria J asterisc, i aquí, quan executo la consulta, aquest l'amagaria perquè no se'm dupliqués, això ho ha posat ell al programa, i aquí a disseny de consulta, executar, m'agafa tots els que comencen per J. Doncs tinc dues Júlies i un Josep. Doncs jo li preguntaria, qui ets, la Júlia Cots o la Júlia Vidal? Llavors ja faríem el préstec. I ara, per exemple, un cas hipotètic de que jo sapigués com es diu una persona de segon cognom perquè conec a la mare, es diu Font i no sé res més. Doncs jo aquí faig una consulta, tanco això. Aquí, crear disseny de consulta, taula usuaris, jo sé, vull el DNI, nom, cognoms, i a cognoms jo sé que de segon es diu Font, doncs posaria l'asterisc davant. Asterisc davant, Font. Espai, clico sota i executo la consulta i em troba aquesta persona. Quan poso l'asterisc a davant vol dir que això és un comodí de lletres, o sigui, a davant hi han d'haver-hi caràcters. Quan poso el comodí a l'asterisc a darrere vol dir que a darrere hi han d'haver-hi lletres. També puc utilitzar l'asterisc a davant i a darrere, que vol dir que hi hagi caràcters davant de la F i també hi hagi caràcters darrere de la F. Clico fora, llavors executo la consulta i en aquest cas em troba diverses dades. Font, aquí té caràcters a davant i a darrere, aquí Fornós té caràcters a davant i a darrere, Font té caràcters a darrere, o sigui, em troba tot el que té una F i està molt bé perquè aquesta consulta així amb els dos asteriscs ens troba totes les paraules que tenen la F. Aquí també podríem posar font. Encara seria la cerca més, o sigui, la consulta més exhaustiva, més precisa. Jo executo ara aquesta consulta i només em troba font. Asterisc vol dir que hi pot haver-hi no informació, per tant aquí a davant no té res, però com que l'asterisc vol dir que sí o que no, doncs en aquest cas sí que ho troba darrere. I ara també, per exemple, vull que m'agafi de la taula d'usuaris els cognoms que comencin de la A a la C, per exemple. Llavors, el Claudator, si el posem directament, no pot ser perquè és el que se'n diu consulta per paràmetres que ho veurem més endavant. Per tant, he de començar per unes cometes, un Claudator, A-C, vull que m'agafi els cognoms de la A a la C, tanco Claudators, poso l'asterisc perquè vull que al començament sigui A, B o C i que acabi amb alguna cosa i que tanco les cometes, perquè si no, no funciona. Executo la consulta i m'agafa A, B, C, tots els cognoms que hi ha. I per acabar, l'interrogant, que serveix de comodí per a qualsevol caràcter. Si nosaltres, per exemple, escrivim B interrogant la, doncs trobem bala i bola. O sigui, aquest interrogant pot substituir a qualsevol vocal i qualsevol consonant. En aquest cas trobaria això. Per exemple, aquí també pels accents va molt bé, perquè de vegades Sánchez, doncs, de vegades s'escriu amb accent, de vegades sense accent, de vegades amb accent obert o tancat. Doncs aquest interrogant substituiria aquesta A, que pot estar escrita de diverses maneres. Aquí, per exemple, a la taula d'usuaris tenim una Júlia que porta accent i una Júlia que no porta accent. Després, aquí, o sigui, aquesta té un préstec i aquesta no té préstec. Llavors, tanco aquesta taula i ara me'n vaig a crear disseny de consulta. Si només agafo la taula usuaris, sense les altres, o sigui que només agafo dades d'aquí, jo ara vull el DNI, el nom i el cognoms. Llavors, de la taula nom, jo vull cercar les persones que es diguin Júlia. Per tant, posaria J interrogant, així, sense la U, que la U seria substituïda per aquest interrogant. Clico aquí, executo la consulta i em surten dues Júlies, encara que una no tingui préstec, perquè només estic fent la consulta d'una taula. Si ara tanco, no ho deso i aquí torno a crear la consulta i sí que agafo dades de les altres taules.
El que passarà ara, faré el mateix, DNI, nom, cognoms, data préstec i el llibre. I ara aquí, a la taula nom, del camp nom, criteris, poso el mateix, interrogant, J interrogant, LIA, i ara executo la consulta, només em troba aquesta Júlia que sí que té préstec, perquè aquí, a la relació, teníem activat el tipus de combinació 1. El tipus de combinació 1 és que només incloure les files on els camps combinats de dues taules siguin iguals. Per tant, si aquell usuari no té préstecs, no sortirà a la consulta. Si marquéssim 2, sí que sortiria. Amb Júlia funciona perquè aquest nom està sol, però, per exemple, amb Sánchez, que porta accent o no porta accent, de vegades el trobem amb accent obert, tancat o sense accent, en aquest cas, com que té més caràcters a darrere, li hauríem de posar l'asterisc. Aquí aniríem a la consulta, aquí cognoms posaríem Sánchez, de criteris, Sánchez, S, interrogant, Chez. I un asterisc, si no, no funcionaria. Ara executo la consulta. I ara sí que em troba Sánchez aquí perquè té caràcters a darrere. També li puc posar el comodí a davant, l'asterisc a davant i a darrere. Poso asterisc, S, interrogant, Chez. Poso l'asterisc per si tingués caràcters a davant o a darrere, perquè es podria dir Sánchez de segon cognom. Executo i també m'ho troba. Les consultes paramètriques o per paràmetres es canvia el criteri per un quadre de diàleg que permet a l'usuari que posi un criteri variable. Per exemple, jo un dia vull saber quants són de la població de Barcelona, quants són de Sabadell, o sigui, ho puc canviar dia a dia. Llavors, la consulta em sol·licitarà aquesta informació. Jo aquí escric ara, per exemple, tots aquests camps, DNI, cognom, nom, cognoms, i població. Jo vull que aquí, això ho faig una mica més gran, jo vull que aquí criteris em demani la informació. Per tant, aquí poso els claudators, que havíem dit abans, sense cometes a davant, perquè ara estem fent una consulta paramètrica, i aquí li demanem a l'usuari, escriu una població. Escriu una població. Tanco els claudators, i ara quan executo aquesta consulta, escriu una població. Per exemple, jo ara aquí li poso Sabadell, acceptar, i m'agafa els de Sabadell. Torno a la vista de disseny, torno a executar la consulta i em torna a demanar una altra població. Aquí poso Barcelona, executo la consulta i m'agafa Barcelona. O sigui, està molt bé perquè no tenim guardades. Per exemple, ara si creo la de Barcelona hauria de guardar consulta usuaris Barcelona. Però clar, aquesta no és el cas. Aquesta podríem posar consulta escull població. Població. I és molt millor població. Falta una L aquí. Població. Llavors, acceptar. Clar, llavors nosaltres ja sabem que aquesta consulta, si la tanco, quan l'obro, em pregunta la població. Aquí, Mataró. No sé si hi ha algú de Mataró. Ara ho mirem. Acceptar. No, no hi ha ningú. Aquí un altre cop. Tanco. Aquí és igual. Un que ja sabem, Sabadell. Acceptar. I m'agafa els de Sabadell. Està molt bé perquè, a més li puc dir, consulta escull població. Així jo ja sé que és una consulta paramètrica. També podem utilitzar utilitzar els criteris I i O en les consultes paramètriques. Jo ara aquí me'n vaig a vista disseny i aquí escriu la població, això ho faré una mica més gran, la població 1, i aquí podria escriure una altra població, control C. O sigui, ara que em pugui consultar dues poblacions. Escriu la població 1 i escriu la població 2. I ara si realitzo aquesta consulta, població 1, Barcelona. Acceptar. Població 2, Sabadell. Acceptar. I ara m'agafa els de Barcelona i Sabadell. Està molt bé perquè puc escollir en un moment donat el que vull consultar.
les consultes, o sigui, si posem una dada aquí i una dada aquí, seria una consulta amb O, que ja ho havíem vist. Escriu població 1 o escriu població 2. Si aquí tinguéssim un altre camp que posés secció, o per exemple, en el cas de les ciutats aquí, districte, llavors podríem escriure aquí, escriu el districte. Llavors, la primera pregunta seria població i la segona pregunta seria districte. Quan van de costat seria amb la I, quan van a sota seria amb la O. És a dir, escriu una població o una altra, i en aquest cas escriu una població i un districte. És molt diferent, un O que un I. En les consultes paramètriques també puc utilitzar els operadors de comparació. Per exemple, jo ara aquí creo una consulta nova, amb aquesta taula, això ho pujo, vull saber DNI, nom, cognoms i l'edat. I aquí a l'edat li puc posar operadors de comparació. Si jo vull que l'usuari esculli l'edat, li posaria, per exemple, això. Més gran o igual, obro els claudators, escriu l'edat mínima, llavors tanco el claudator, poso una I, això ho faré una mica més gran, no m'hi cap, escriu l'edat mínima i menor o igual escriu l'edat màxima. Això ho puc copiar per anar més ràpid. Escriu l'edat màxima. I a més em puc posar dos de costat separats per un I. Més gran, aquí em posarà l'edat mínima. O sigui, si poso més gran vol dir que no podrà ser, per exemple, si poso 18, no podrà ser més petit que 18. L'edat màxima serà més petit que, si jo li poso 20, doncs no podrà ser més gran que 20. Per tant, jo ara aquí executo la consulta, faig un clic aquí fora, executo i em pregunta edat mínima 18, edat màxima 30. I m'agafa els que tenen aquestes edats compreses entre els 18 i els 30. Tornem a la vista disseny. Aquest és més complicat, també li puc posar entre, que és molt més fàcil. Entre, escriu l'edat mínima i escriu l'edat màxima. Aquest és més senzill d'escriure i funciona igual. Executem la consulta, mínima 18, màxima 30. Acceptar. I aquí li diria, podria canviar el nom, guardar, aquí diria consulta, escull edat. Acceptar. I ja sabem que tenim aquí per escollir l'edat. També podem fer consultes paramètriques amb taules relacionades. Aquesta està ben relacionada i jo puc consultar, per exemple, la data préstec, doncs que escrigui una data mínima i una data màxima. Jo ara vull saber els préstecs que tinc des de l'1 de maig fins al 31 de maig. Doncs jo ara aquí executo la consulta, disseny de consulta, aquí, executar. Data mínima, jo poso 1 del 5 de 2023, acceptar. Data màxima, 31 del 5 de 2023, acceptar, i m'agafa, o sigui, tots els préstecs que he fet al maig, de la taula préstecs, de la taula usuaris, i de la taula llibres biblioteca. O sigui, està fent aquí una barreja de totes les taules. Si torno a la vista disseny, aquesta pertany a la taula d'usuaris, aquesta també, aquí aquesta data préstec pertany a la taula préstecs llibres, ISBN a la taula llibres i nom llibre a la taula llibres. Per tant, amb unes taules ben relacionades es pot fer una consulta paramètrica o de qualsevol tipus. Però això sí, les taules han d'estar molt ben relacionades.